Hola, bon dia a tothom. Avui us vull parlar de mites, de rondalles, de llegendes, d'històries que a vegades ens sobta que les puguem trobar a la nostra ciutat, a la ciutat de Terrassa. Si jo us dic que tenim un déu grec, que tenim escenes bíbliques en alguns dels monuments de la nostra ciutat, m'ho creuríeu? Doncs a veure, us ho explicaré i us ho ensenyaré. A la Casa Alegre de Sagrera, aquesta residència burgesa que trobem al carrer de la Font Vella, en la seva primera planta hi ha tota una sèrie d'habitacions pintades i decorades amb un altre estil que no té res a veure amb la resta de la casa. En aquest cas ens centraríem en el segle XVIII. Molts estudiosos atribueixen totes aquestes pintures que trobem a un artista, en Josep Arrau i Estrada, que va néixer sobre el 1774 i va morir sobre el 1818 i que va plasmar totes aquestes habitacions, tant en els sostres com en les parets, amb aquestes pintures murals sobre llençol, sobre una tela. Quins temes va plasmar? Doncs, per exemple, en una de les habitacions, coneguda com l'habitació del bisbe, perquè es diu que quan el bisbe venia a visitar Terrassa, allí és on podria descansar. Doncs el tema per excel·lència és el tema salomònic, el tema sobre les escenes més emblemàtiques del rei Salomó. El rei Salomó va ser el tercer rei d'Israel i va ser conegut per la seva saviesa, perquè va prendre una sèrie de decisions, va fer coses que, molt destacables. Per exemple, en una d'aquestes escenes podem veure el moment en què el seu déu, Yahvé, es presenta i li atorga tota aquesta sabidoria superior dels homes cap a ell, cap a aquest rei. En una altra escena, Salomó està contemplant el moment en què l'arca sagrada del seu déu és col·locada en un temple. En una altra escena, de les més famoses del rei Salomó, ell ha de decidir qui, d'entre dues dones que es presenten davant d'ell amb un nadó que acaba de néixer, ha de saber qui de les dues és la mare, perquè totes dues afirmen el mateix. En realitat, el que va passar és que aquestes dues dones van tenir, un nadó, però un d'aquests nadons va morir i totes dues reclamen aquest com a propi. Llavors el rei Salomó, veient que aquestes dones no es posen d'acord, li demana a un soldat que tregui una espasa i que talli el nadó per la meitat. Mentre una d'aquestes dones apareix així impenetrable, vull dir, no l'afecta i està ahí com molt tranquil·la, l'altra, en canvi, doncs, comença a plorar, demana que, si us plau, no li passi res al seu fill, que abans s'estima més que vagi amb aquella altra dona que amb ella, perquè el que no vol és perdre el seu fill ni que mori. Això precisament és el que demostra als ulls del rei Salomó que aquesta dona en realitat és la mare de la criatura. Una altra escena, també molt peculiar, així també com molt exòtica, és l'arribada de la reina de Saba al regne, a l'entrada de Jerusalem on està el rei Salomó. Aquesta dona, que es creu que podria haver vingut d'Etiòpia, ser la reina d'allà, doncs es presenta amb un comitè de camells, de joies, or, pedres precioses, aromes, i ella ve amb la intenció de presentar-li enigmes, de posar a prova el rei Salomó perquè ha escoltat tantes coses que no s'ho acaba de creure. I el que passarà és que tots aquests reptes, aquells enigmes, aquelles preguntes, tot el que ella li planteja al rei Salomó, li resol. Queda tan impressionada que, a part de reconèixer que sí, que tot el que li han dit és cert, ella li farà tot tipus de regals, de presents, des de infinitat de monedes d'or, de joies, d'aquests incients, d'aquestes espècies exòtiques. Aquesta seria una d'aquestes històries més emblemàtiques. I enmig de tot això trobem un tema que ja no té res a veure amb la Bíblia ni amb les escritures sagrades, sinó un tema mitològic. Trobem el déu Hermes. El déu Hermes, que vindria de la mitologia clàssica grecoromana, també conegut com Mercuri, és el déu que sempre se li representa amb o bé un casc alat, amb ales, o amb unes sandàlies també alades. Ell, a part d'aquest símbol tan característic, sempre porta un bastó, el bastó herald, també conegut com el Kerikerion, i és el déu encarregat de protegir els viatgers, és el gran missatger entre els homes i els déus,
I és curiós que precisament després de tota aquesta iconografia, aquests temes així tan salomònics, aparegui ell. Penseu que, en realitat, si és l'habitació que estàvem pensant per aquest viatger, aquest bisbe, és un altre tipus de divinitat bastant peculiar que encaixa amb tot aquest conjunt. I abans d'acabar, tindríem a l'última sala també, que seria d'extrem a extrem, tindríem l'habitació que era el dormitori principal de la família, ara és la sala Salvans dedicada a tota una exposició d'una col·lecció d'art oriental, doncs justament on estava ubicat en el seu moment el llit del matrimoni, a la part superior, hi havia una pintura també molt peculiar, i és Judit, atenció, amb el cap d'Holofernes. Judit era una vídua hebrea que va viure ara fa molt i molt de temps, estem una mica això també amb aquesta idea així de mite, de llegenda, que no sabem si és veritat o no, però bueno, està recollida, de que ella explicava o va passar que van arribar just a les portes d'Israel l'exèrcit assiri amb aquest general Holofernes disposats a acabar amb tothom. I ella s'assabenta que Holofernes veu que l'havia vist i s'havia enamorat d'ella. Llavors ella, que era així molt valenta, molt intel·ligent, molt devota, decideix enganyar-lo. Ella es presenta allí a l'exèrcit, on estaven totes les tendes de campanya, i diguem-ne que l'intenta enganyar dient-li que sí, que ella està disposada a festejar amb ell, i l'enganya. L'enganya perquè comenci a veure, a veure, fins que s'adorm. De tant veure, agafa la mora i es posa a dormir. I és el moment en què ella arriba i li talla el cap al general Holofernes. Llavors s'explica la llegenda, la història, que ella va sortir amb el cap del general Holofernes i quan l'exèrcit babilònic va veure que el seu general havia sigut assassinat per aquella doneta, es van espantar i van marxar. I així és com va acabar aquesta batalla. Res, com una coseta així anecdòtica, podríem comentar que a vegades aquestes pintures, com que hi ha temes que s'assemblen molt, ens poden generar a vegades com confusions. Judit moltes vegades ha sigut confosa per Salomé. Quina seria la diferència? El Salomé sí que també en el seu moment va demanar un cap, que va ser el de Sant Joan Baptista, però a Salomé sempre se li apareixerà el cap en una safata de plata i Judit sempre portarà el cap d'Holofernes aquí, enganxadeta. I res més, aquesta és la història d'aquestes pintures. En un altre vídeo ja parlarem més, possiblement, i tranquil·lets de la Casa Alegre de Sagrera, i un altre dia més pintures. Doncs vinga, adeu!